les taxes universitàries podrien baixar de cara a l'any vinent un 30%, recuperant les xifres del 2012. La rebaixa es podria fer efectiva entre els mesos de juny i juliol, quan s'han de fer públics els diferents decrets de preus. Unió de Pagesos organitza el proper 21 de desembre tres tractorades a les presons de Lledoners, Mas d'Enric i Puig de les Basses com a protesta per la presó dels polítics empresonats. El Força Lleida juga contra el Canoe en la 13a jornada de competició. Els negres buscaran aconseguir la segona victòria consecutiva. Per la seva banda, el Lleida Llista ja s'ha entrenat aquesta tarda a Barcelos, on demà juga el partit d'anada de vuitens de final contra l'equip portuguès. L'Ajuntament de Tàrrega presenta el llibre Keywords, paraules per la supervivència, una obra col·lectiva plena de paraules rellevants i que gira entorn a l'afectació comunitària de cadascuna d'elles. Va ser el 2012 quan el preu de les matrícules va pujar un 30% per a tots els universitaris catalans. El curs que ve es podria eliminar aquesta pujada si finalment la Generalitat aconsegueix aprovar uns nous pressupostos i doti de més finançament a les universitats catalanes. La rebaixa es podria fer efectiva entre els mesos de juny i juliol, quan s'han de publicar els diferents decrets de preus. El govern ha anunciat que hi haurà una rebaixa de les matrícules per l'any que ve, que tornarem als preus de l'any 2012, i haurem de veure doncs, això realment si s'acaba plasmant, si s'acaba acordant així i també quin efecte té això en el finançament de la universitat. Perquè clar, si hi ha aquesta reducció dels preus de matrícula, doncs la Generalitat hauria de compensar tota aquesta reducció que es faci. Sentís ha afegit que des del 2016 que reben el mateix finançament de la Generalitat, però que malgrat això s'han aconseguit tirar endavant projectes com l'ampliació de les facultats de veterinària, biomedicina i la construcció del campus d'Igualada. I per tant ha ficat en marxa un munt d'espais amb el mateix finançament. Per tant, això ha portat una mica la situació de la universitat una mica al límit i s'està esperant que la Generalitat per l'any que ve faci aquesta aposta, que ens han dit que cas que hi hagi pressupostos de la Generalitat pel 20, doncs hi haurà aquest major increment de finançament. L'encara gerent deixarà de ser el proper mes de gener perquè s'incorporarà a l'Ajuntament de Lleida com a coordinador general i econòmic. Tractorades per demanar la llibertat dels presos polítics. Unió de Pagesos ha organitzat tres tractorades a les presons de Lledoners, Mas d'Enric i Puig de les Basses com a protesta per l'empresonament d'activistes i líders polítics catalans. Unió de Pagesos ha convocat aquesta roda de premsa per informar que han convocat tres tractorades simultànies el mateix dia, el dia 21, a les tres presons on hi ha empresonats els líders polítics i activistes de la societat civil hi ha una sentència ferma i nosaltres com a sindicat considerem que s'està fent una persecució judicial contra les diferents causes com aquesta gent, no? El departament de les Terres de Lleida anirà a Lledoners, passant primer per Mollerussa, Cervera i Calaf, fins a arribar a Manresa, on formaran la frase Llibertat amb els tractors. Nosaltres els de Lleida anirem a Lledoners. S'ha d'anar a Lledoners, des d'aquí Lleida 140 quilòmetres, anirà a sortir de Lleida, es passarà per Mollerussa, Cervera, Targa, Cervera, i fins a Calaf i de Calaf fins a Manresa. S'ha de ser allà a les 11 del matí, s'ha de ser a les 11 del matí perquè allà hi ha previst una sèrie d'actes i després a les 12 hi ha prevista una cantada de Nadales per part de l'ANC. L'octubre de l'any passat també es va fer una activitat similar, on 100 tractors van formar un llaç. L'estudi de modernització del canal d'Urgell es presentarà a la Comissió Europea abans de Nadal. Així ho ha explicat Amadeu Ros, president de la Comunitat General de Regants dels Canals d'Urgell en el marc de les jornades tècniques de la 33a Setmana Agrària de Bellpuig. Estem en els propers dies, segurament inclús abans de Nadal, que ens presentem a la Comissió Europea doncs per saber, per poder aconseguir fons d'Europa,
els fons d'Europa s'aconseguiran només amb el vistiplau del govern de Madrid i sàpiguen el govern de la Generalitat. El projecte afectarà a més de 75.000 hectàrees. L'objectiu és aconseguir el 80% d'aprofitament d'aigua i augmentar la rendibilitat de les explotacions, un fet que obrirà les portes a nous mercats i tipus de conreu. Parteix de la xarxa primària ja del canal d'Urgell, del canal principal i del canal auxiliar, i a partir d'aquesta gran xarxa de transport el que es fa és una xarxa capilar que es porta l'aigua fins a cadascuna de les diferents parcel·les. Es porta l'aigua a cadascuna de les parcel·les amb unes condicions de pressió i de caudal que sí cadascun dels propietaris hi pot posar sistemes de rec per goter, sistemes de rec per aspersió, que són sistemes més eficients i que alhora milloren molt la rendibilitat de totes les explotacions agràries. La transformació de rec tradicional a rec pressuritzat es podrà veure aquest divendres en una zona de Belloc que ja s'ha avançat a la modernització de les infraestructures. Aquesta visita clou les jornades agràries de Bellpuig. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Teresa Jordà, va assistir el passat dijous a la celebració del 5è aniversari de l'Associació Cooperació Rural pel Desenvolupament, que es va realitzar al Castell de Montsonís. Acompanyada del president i socis d'Acord i de diverses autoritats municipals i provincials, la consellera va poder corroborar en primera persona el resultat de la interacció esdevinguda en el sistema Segarra-Garrigues entre explotacions agràries i agroindústries motores que promou l'associació des de l'any 2014. Una cooperació vertical que ha permès impulsar la producció de productes com la poma de muntanya, el festuc, la farina de blat de qualitat o la vinya de regadiu. És a dir, la cooperació des del punt de cooperació moderna, on vol dir doncs, un element on qui integre o qui coopera des de dalt no menys té el de baix, sinó que és molt horitzontal i molt win-win. A més, l'associació també treballa en projectes transversals sobre la dona rural i la gastronomia relacionada amb el territori del Segarra-Garrigues. Per la consellera, la cooperació que impulsa l'associació teixeix les complicitats necessàries per fer entendre la importància que té el món agroalimentari. I som els que hem de fer entendre a la ciutadania que per contribuir a les polítiques públiques del país no hi ha res millor que alimentar-se amb els millors aliments, que són els que fan els nostres pagesos, pageses, ramaders, ramaderes, pescadors i pescadores, i que si ho fem de retruc no només contribuïm a això, sinó que contribuïm també a l'economia del país i al país en general, i tanquem el cercle, diguéssim. L'acte va acabar amb un tast d'elaboracions amb productes i vins del territori relacionats amb els diversos projectes que l'associació ha impulsat en aquests 5 anys. Els alumnes de l'escola Montroig de Balaguer feien una petició al centre que ha acabat convertint-se en tot un projecte amb el que es promou la sostenibilitat i hàbits saludables i valors com el civisme i el respecte. L'escola queda retirada del centre urbà de la ciutat i els nens i nenes demanaven poder accedir al centre amb patinet. La resposta va ser afirmativa i en el marc del projecte de transformació del pati es van instal·lar uns aparcaments que s'omplen a diari. Des de nens d'infants accedeixen amb patinet a l'escola, ja sigui sols o amb les seves famílies. Amb esforç i responsabilitat, l'escola mostra total satisfacció amb l'ús dels patinets com a mitjà de transport i que aquests puguin estar al pati de l'escola sense incidències. Nosaltres tenim els patinets aquí al pati, alguns nens i nenes se queden a menjador, per tant estan des del matí fins a la tarda, els nens fan ús d'aquest espai a l'hora del pati, a l'hora del menjador, i no tenim doncs, cap problema en relació a això, doncs, perquè també ho hem treballat. No? I per tant això també és una satisfacció, és a dir, que les coses si es treballen, es dona responsabilitat, doncs els infants també responen, ells saben que és un mitjà doncs, de transport, però que no és un element de joc en aquest moment dintre de l'escola. Fa unes setmanes els alumnes van rebre una petita formació sobre l'ús dels patinets a càrrec del cap del cos de la Guàrdia Urbana de Balaguer. Vam veure que, esclar, en el moment d'entrada i sortida, malgrat que molta gent ve a peu i molta gent ve amb patinets, també hi ha gent que ve amb cotxe, i per tant vam veure convenient una miqueta de reforçar doncs, els hàbits de com circular amb patinet. El centre compta amb una assemblea verda que organitza accions per promoure la conscienciació mediambiental. L'Espai Guinovar ja llueix l'arbre de Nadal, l'estructura nadalenca que Josep Guinovar va idear el 2002 i que, des d'aleshores, els alumnes de P4 i P5 dels col·legis Macià Companys, Mare de Déu del Socors i de la Zer, el Sió, decoren cada any en aquestes dates i que cada vegada s'adequa més a l'actualitat. Cada cop és com més modern, encara que quan el vam plantar per primera vegada, el va plantar ell ja fa molts anys,
tothom li va sorprendre una escala de pintor amb unes branques que són el resultat de la poda, però és que ara resulta que és absolutament modern, perquè el que ens està parlant és de sostenibilitat. Musicalment, l'acte ha estat amenitzat amb nadales interpretades pels alumnes de l'Escola de Música. Els ornaments que els infants pengen a l'arbre són creacions pròpies que han dissenyat seguint les instruccions que en el seu dia va donar Guinovart, una inventiva que s'ha estès a Lleida i a Barcelona. Però l'any passat es va fer a Lleida, s'ha fet a Barcelona, a la plaça Catalunya. Aquest any els nens del barri de la Barceloneta també en tenen un. Aleshores, aquest arbre s'està convertint amb un bosc, que a més és un espai on conviu la música, on conviu els nens que l'adornen. Bueno, jo crec que és un punt de trobada que realment això és l'esperit nadalenc. Com cada any, a través d'aquesta iniciativa, la Fundació Privada Espai Guinovart desitja unes bones festes i convida a visitar l'arbre de Nadal, que romandrà exposat fins al pròxim 5 de gener. Defenseu el vostre futur. És una iniciativa que ha sorgit dels nens i nenes de l'Escola Pia de Tàrrega. És un projecte del Sumem que fem i bé, tot ha sigut una iniciativa al llarg d'un treball, un projecte que hem fet amb els nens al llarg de tot el trimestre, i com a producte final, perquè els hi quedi millor i aprenguin molt més tot el que han fet, els nens van decidir de fer aquest event. No? Podíem fer l'escola més sostenible, però arran de tot això van evolucionant i els propis nens deien que, a veure, que no tenien prou amb l'escola, sinó que érem tots els que havíem de canviar l'escola, però també el nostre entorn. Després d'analitzar tots els efectes sobre el medi que fem els humans i les energies no renovables, no ens hem volgut quedar només en fer una escola més sostenible. Volem que tothom prengui consciència de l'impacte que tenim els humans sobre el medi i davant l'emergència climàtica que ens trobem. Els experts sobre el canvi climàtic diuen que només comptem amb 11 anys per reduir en un 50% les emissions de gasos d'efecte hivernacle i evitar que aquesta crisi sigui irreversible. Hem de ser protagonistes del nostre temps i repensar el valor de tot allò que ens envolta. Malgrat que hem nascut en un sistema basat en la desigualtat i l'individualisme, la veritat és que no som éssers aïllats. La nostra pròpia vida depèn de les persones, de la natura i del medi que ens envolta. No podem acabar aquest discurs sense anomenar a la Greta Thunberg, gran referent per a nosaltres, influencer en la lluita contra l'emergència climàtica. El regidor de Compromís per Pere Mola acusa d'arbitrarietat a l'Ajuntament en la concessió de llicències d'obres i demana que aquestes s'ajustin a la llei d'arrendaments urbans. Ara el que tenim és arbitrarietat. És a dir, tenim gent que la llicència d'obres se li otorga de manera oral, és a dir, una comunicació oral, i en canvi tenim gent que s'ha d'esperar al ple de l'Ajuntament per poder fer l'obra a casa seva. Aleshores, això no pot ser. A més, diferència com s'haurien d'executar els permisos per les obres majors i menors. Per llicències d'obres menors, el veí bàsicament fa el que se'n diu un assabentat, és a dir, comunicar que farà una obra a casa seva, a l'interior de casa seva, que serà una obra menor, que tindrà un cost. En cas d'obra major, doncs ja passaríem a uns requisits una mica més importants. Cal seguir una sèrie de normativa, que aquí no la tenim ben desenvolupada, però que podem copiar perfectament el que es pot fer a altres llocs, com a la ciutat de Lleida. Des del consistori, Pere Molí neguen l'arbitrarietat a l'hora d'atorgar les llicències. Fem el mateix per tothom, donem llicències o comunicacions, depèn de la llei d'urbanisme, que té les coses ben delimitades, i donem llicències o donem comunicacions. Nosaltres tenim un sistema de treballar que si és comunicació és comunicació, però si és llicència és llicència. Llavors la llicència abans se la mira l'arquitecte municipal en funcions i sobre el que ell diu nosaltres valorem i donem el permís o no en un ple. Actualment el consistori està format per 6 regidors d'Units per Pere Mola i un regidor de Compromís. Des de fa setmanes, el funicular que connecta la plaça de l'estació de Puigcerdà amb el nucli urbà està fora de servei, el que ha generat queixes entre els veïns. Des de l'Ajuntament han explicat que, a diferència de les darreres vegades, aquest cop l'avaria és significativa, pel que caldrà renovar la maquinària del giny. Això obligarà a mantenir el funicular tancat. Com que no és canviar una peça, vol dir que és tota una maquinària que s'ha de fer ad hoc, que s'ha de fer de nou i que s'ha de canviar
tota nova, vam fer una modificació de crèdit per poder assumir aquesta inversió. Evidentment, l'Ajuntament disposa d'unes partides de manteniment de l'ascensor, però el que no té és una partida tan gran per quan es produeix una eventualitat com aquesta. Ja que s'ha de renovar la maquinària, l'equip de govern aprofitarà per calefactar també els rails del funicular, una proposta que fa temps que estudia. Segons ha explicat, la neu és la principal causa de les aturades del funicular a l'hivern i quan més es necessita, els veïns i veïnes han d'utilitzar les escales que hi ha al costat. És per això que l'Ajuntament contempla fer les dues actuacions al mateix temps. Molta gent ens diu que l'ascensor sempre que neva s'espatlla. Realment no és així. L'ascensor quan neva es para. Per tant, aquí hi havia bàsicament dues alternatives, o cobrir el funicular, que això suposava un impacte visual i paisatgístic molt significatiu i per això l'Ajuntament la va descartar, o calefactar els rails, ja que hem de tenir durant un temps l'ascensor aturat, doncs ja puguem haver de fer les dues inversions de manera conjunta. Renovar la maquinària i calefactar els rails tindrà un cost d'uns 50.000 euros i es preveu que els treballs ja es portin a terme a principis del 2020. El Força Lleida intentarà aconseguir la segona victòria consecutiva i seguir amb la bona dinàmica contra el Canoe, dos equips que arriben en un moment molt similar, situats tots dos a la part baixa de la taula i amb l'urgència de la victòria. Jordi Guàrdia tornarà a dirigir l'equip des de la banqueta una jornada més. Penso que tenen una plantilla i que estan traient uns resultats que no els fan justícia, perquè moltes vegades, si vosaltres aneu fent un seguiment als partits que han jugat, han perdut partits molt ajustats i els que han competit molt bé. Doncs jo penso que podria ser perfectament que Canoe a la classificació ara mateix portés un parell de victòries més que no porta, però crec que la classificació no fa justícia a tal com els hem vist. Guàrdia espera que el seu equip pugui donar una bona imatge en el partit. El tècnic assegura que en poc més d'una setmana no ha pogut modificar moltes coses, però ha afegit petits detalls. I a més, amb l'arribada del nou tècnic no es pot construir gaire cosa, perquè d'aquí una setmana tot canviarà. Per nosaltres és important ser capaços de controlar les dues bases, que són dues bases molt verticals, que potser no dirigeixen molt, però que tenen molta capacitat de penetració, de doblar pilotes, molt bons assistents, controlar els seus quatre estiradors, Schaftenar i Sabrin, que són dos jugadors que cobren molt el camp, hem d'estar molt atents a no sobreajudar des d'aquestes posicions, i a controlar el rebot defensiu, perquè ahir, sobretot amb Cabasele i Hill, els seus cinc, són molt bons rebotejadors en l'aspecte ofensiu. Pamor ha rebut l'alta mèdica i ahir ja va entrenar amb l'equip. Ha viatjat, però finalment no hi jugarà. El Barcelos és el segon classificat de la Lliga Portuguesa i aquesta temporada ha superat dos clàssics com el Porto i l'Sporting de Lisboa. És per això que Albert Folguera vol que els seus homes estiguin concentrats als 50 minuts de partit per, diu, poder sortir vius d'una pista molt complicada. Vol un partit de tornada el 18 de gener atractiu. Sortir vius i sobretot tenir un partit de tornada que realment sigui atractiu i que realment la gent s'animi, que la gent vingui, que la gent ajudi i mirar de fer un resultat digne perquè en tinguem opcions. Hem de recordar que juguem davant d'un equip que va ser una Lliga Portuguesa, que ha guanyat el Porto 7-4, ha guanyat el camp de l'Sporting de Lisboa 4-5, que són el campió d'Europa i el subcampió de la Continental. El partit de demà arriba quan els lleidatans han trencat a la Lliga una ratxa dolenta de 4 jornades consecutives sense guanyar. És per això que Folguera diu que pot ser un bon entrenament pel partit de dimarts de l'Hockey Lliga contra el Calafell. Si estiguéssim en una dinàmica super, super bona, et diria que sí. Quan vens d'una dinàmica doncs, que costa molt, doncs no saps què és millor, si jugar-la o no, no. De totes maneres, penso que si tenim clar on anem, què ens trobarem, contra qui competirem, doncs, escolta, pot ser el gran entreno per dimarts que ve a la pista del Calafell, no? M'agradaria arribar-hi d'una altra manera, però hi arribem com hi arribem. Intentarem competir al màxim. I és que l'equip a la Lliga està sent molt irregular. En aquest sentit, la Europe Cup arriba en un moment complicat. És per això que el tècnic dels lleidatans demana concentració als seus jugadors. El Mollerussa es prepara per rebre a casa els cuers de la classificació, el Sant Ildefons, amb l'objectiu d'enllaçar dues victòries consecutives després d'haver aconseguit endur-se els 3 punts en el seu desplaçament al camp del Gavà, el quart classificat de la Lliga. Han canviat una mica la dinàmica,
Ja no és un equip que golegin com golejant a principi de temporada, sinó que és un equip que competeix molts partits, que acostuma a fer marcadors ajustats, i nosaltres intentarem intentem fer-nos forts aquí a casa. Per fi la primera tenim una altra opció de poder enllaçar dues victòries consecutives, que encara no han fet durant tota la Lliga, i vam fer un gran esforç per guanyar el partit a Gavà, i hem de fer bo aquí a casa contra la nostra afició, davant de la nostra afició. Els de Cornellà arriben a la capital del Pla d'Urgell amb una dinàmica renovada, on competeixen molt els partits, com es va poder veure en la passada jornada, on el Martorell se'ls va posar per davant del marcador i tot i així el van aconseguir remuntar enduent-se els 3 punts. Cal destacar que el partit tindrà lloc en dissabte i tota la recaptació que s'aconsegueixi en la venda d'entrades es destinarà en benefici de la Marató de TV3, que enguany es dedica a les malalties minoritàries. Jugué partit dissabte, el motiu és també perquè fan una entrada solidària que col·laboran amb les malalties minoritàries que hi ha dedicat a la Marató de TV3, i a veure si podem fer que vingui força gent i que nosaltres els puguem brindar un bon espectacle. L'encontre corresponent a la 14a jornada de competició tindrà lloc a partir de les 6 de la tarda al camp municipal de Mollerussa. Keywords, paraules per a la supervivència, és un nou volum de la col·lecció Natan editada per l'Ajuntament de Targa que divulga figures locals i coneixements generals. En aquesta ocasió se centra en la divulgació de paraules relacionades amb el dia a dia i vinculades a l'àmbit de les humanitats. Hem convidat a una trentena de persones de la ciutat de Tàrrega o de fora de la ciutat de Tàrrega a que comparteixin de manera escrita algunes reflexions entorn a la paraula en qüestió. Hi ha tot tipus de paraules, ja les podreu llegir. Algunes paraules s'han afrontat des d'una vessant més literària, altres des d'una vessant més acadèmica, altres d'una vessant més inspiradora. Jo crec que em proposa aquesta paraula en tant que creador, que treballa dins del món de les arts escèniques i jove, i per tant una persona que estic enfrontat a la precarietat en el meu dia a dia i que, bueno, forma part de la meva activitat professional gestionar també aquesta precarietat. Mira, he aprofitat per fer una mica de memòria sobre la meva, com vaig començar els primers passos per la muntanya del Pallars Sobirà, i doncs ha estat divertit recordar-ho i escriure a partir d'això, perquè jo sóc fill de la Sagrada Família de Barcelona. Durant la presentació del volum, els periodistes Eva Pomares i Jaume Barrull van fer una breu descripció dels escrits que cada autor ha fet de cadascuna de les paraules. Els nens i nenes de les escoles de Tremp van rebre fa uns dies una carta dels minairons de la Biblioteca Pública Maria Barbal demanant ajuda. Estaven passant coses estranyes, els personatges dels contes marxaven. Es tracta de l'activitat del misteri de la biblioteca. És una activitat de foment de la lectura entre els més petits que s'ha estat duent a terme aquesta setmana. Enguany els nostres minairons han descobert, sospiten que els personatges dels contes van desapareixent i no sabem per què. I aleshores hem convidat els nens i nenes des de P2 fins a tercer de les escoles de Tremp que vinguin a descobrir per què els nostres personatges marxen. I bé, té alguna cosa a veure amb que se senten una mica sols perquè els nens passen moltes hores mirant pantalles. I a través d'un conte a contes i la participació dels infants durant la narració s'incentiva les ganes de descobrir històries als llibres. A partir de la Sara, que explica una sèrie d'històries, volem que els nens vegin quina és aquesta màgia dels llibres, de la fantasia, de la imaginació, i agafin una mica l'hàbit també, a part de llegir a l'escola, de llegir a casa, també de venir aquí a la biblioteca a passar una estona agradable amb els llibres. Al llarg de la setmana, amb sessions adaptades a cada curs escolar, han gaudit de l'activitat uns 400 infants de Tremp.